¿Prefereixes el sexe o el futbol? Las dos cosas igual. Hombre, el sexo. Amb el sexe. Primer una, després l'altra, si pot ser. Va, qual depèn de qui jugui. No sé, jo sóc més de bàsquet. Quan va ser l'últim cop que vas practicar el sexe? Todavía me tiemblan las piernas. Hoy nosotros encara l'estem practicant. He de contestar? Porto 2 anys de sequera. Ja no me'n recordo. Ahir a la nit. I aquesta nit? No ho sé, si deixa la dona, sí, si no, no. Nosaltres hem d'inventar les boles xines i aquí els catalans què heu inventat? Tocar a los hombres las boletas chinas. Muchas cosas. Del sexe no tinc ni idea que hauran inventat els catalans. ¿Qué cansa más, el fútbol o el sexe? Home, el sexe no cansa. No lo sé porque no juego a fútbol. 因为中国的足球包括也踢得不是很好。 Fes com si celebressi un gol ¡Gol! ¡Gol, gol, gol! i un orgasme. No, però és que me da vergüenza. No, aquí al davant no. 运动好，床上功夫也会比较好吗？这个跟足球好像是两回事。